Jo vaig néixer al Congo, però sóc també d'on em guanyo la vida. Per això vull la independència. Els immigrants han de decidir, tenemos que decidir en un momento u otro de nuestra vida si preferimos la tierra de nuestros padres o la tierra de nuestros hijos. Bueno, este es un pastel que he hecho, 2 euros el trozo. No hemos nacido aquí, pero representamos a Cataluña en todos los aspectos. Una Cataluña independiente, me la imagino mucho más guapa que ahora. Homenatge independentista a l'expresident del Parlament i d'Esquerra Republicana, Heribert Barrera, aquesta nit al Fossar de les Moreres. Entre altres, hi han participat Esquerra Republicana, el partit on militava Barrera, Reagrupament, Solidaritat per la Independència, Democràcia Catalana i la Plataforma pel Dret a Decidir. Durant l'acte s'ha llegit un fragment de l'últim discurs de Barrera. El que defenso és que la immigració ha de ser regulada, controlada i que no es pot acceptar una immigració absolutament indiscriminada en què qualsevol que posi el peu al territori ja tingui el dret de quedar-s'hi.